veure, no m'agraden les dones amb nòvio. I menys si els nòvios em tenen mania persecutòria i a més em volen trencar la cara. Vols que deixi de trucar-te? No, dona, tampoc és això. Tu truca'm, tu truca. Només t'interesso pel que t'interesso, no? Què està passant aquí? Cari... Vaig acabar amb aquesta història d'una vegada. Cari, no! Què passa? Porta? Hòstia, puta Així no es pot treballar. nena, home, com se'ls fa la permetera. Acaba-li, home! Míriam! Vale, hemos cortado. Paramos 3 minutos, ¿vale? 3 minutos. Jordi. Jordi? ¿Qué ha pasado? ¿Estás o no estás? ¿Por qué no has reaccionado? ¿Qué pasa? ¿Pero qué está pasando aquí? ¿Y tú? ¿Tú quién es? Las bromas para después, ¿eh? Que vamos mal de tiempo, ¿de acuerdo? Lo sabrás hacer. Cuando te peguen, reacciona. ¿Lo tienes? Venga, Jordi. Dissimula. Crec que la Marta sospita alguna cosa. Però què dius? El que sents, que la teva nòvia, doncs, em mira d'una forma estranya. Xxt, ara bé. Jordi, hem de parlar. Però per què tothom em diu Jordi? Què està passant, Dafne? A què estàs jugant? Jugant? Un moment. Jo no estic jugant a res, Dafne. Jo l'únic que vull saber és... Això no pot continuar així. Tu m'estimes, Jordi? Jordi, no, jo... Sí, no... La veritat... És que sí, ho confesso. Mira, quan estiguis preparat per parlar-ne com persones adultes, ja saps on trobar-me. Jordi, cuando puedas nos ponemos en posición, ¿eh? La situació... 41-2, primera. I acció. Vaig acabar amb aquesta història d'una vegada. Cari, no! Ei, tranquil. La Trini ja ha avisat una ambulància. Tranquil, estàs bé? Estàs bé? Estàs bé? Sí. Sí? Quants dits hi ha? 4. Com em dic? Dafne. Dafne. I tu? Com et dius? És una pregunta amb trampa? Va, no em preocupis. No. Joan. Per un moment pensava que t'havien perdut. D'acord, tallem.